Hola conillets, hola elefants. Anem a escoltar? Quina cançó és la que sona? Ludovico. Molt bé. Respirem un poquet. I anem a començar, ara que estem tranquils. Doncs bé, ja han passat dies, no?, des de que vam fer lo de l'ou. És un experiment molt curiós i ja ha arribat l'hora de veure què ha passat. L'ou podem veure com s'ha agrandat, no?, i s'ha tornat elàstic, que pareix com una piloteta. Sí o no? Sí o no? Però sabeu per què? Perquè s'ha fet un procés que es diu osmosi, on el vinagre ha atravessat l'ou i s'ha clavat al seu interior. És per això que ja no té la càscara, s'ha tornat blanet, més mollosset i pot botar, sí. I el que queda ara, el que queda de l'ou, no és una altra cosa que la membrana de l'ou, que és semipermeable. I ara tenim una piloteta en la que podem jugar 1 o 2 o 3 dies i després tindrem que tirar-ho a la basura, clar. Espero que vos hagi agradat i no teniu que fer res més que jugar i si voleu, tant a Teresa com a mi, podeu pujar-nos una foto amb com ha quedat el vostre ou. Un beset i adeu!